que avui fem galtes de porc. Poses sal i pebre a les galtes per les dues bandes. Prèviament els hi has hagut de treure l'excés de greixos i nervis que puguin tenir. Les enfarines i reserves. Quan l'olla és calenta hi poses l'oli i vas afegint les galtes per daurar-les banda i banda. A mesura que tenen aquest punt les vas retirant en un plat. Hi poses 4 grans d'all i quan ja has tret tota la carn hi afegeixes la ceba. A continuació la pastanaga i remenes. Això ajudarà a desenganxar tota la farina torrada que ens hagi quedat enganxada a l'olla. Per aromatitzar, 2 fulles de llorer, una branqueta de romaní i vi negre. Deixes que bulli una estona per evaporar l'alcohol i ja hi podràs afegir les galtes. Ara ho cobreixes amb caldo de verdura, pollastre o carn. Poses la tapa i esperes a que arrenqui el bull. Després afluixes el foc i ho mantens durant 20 minuts a foc lent. Durant aquest temps no aixequis la tapa perquè conservi al màxim l'escalfor interior. Ho introdueixes dins la CCM i ho deixes durant 6 hores. Passat aquest temps, les galtes ja seran cuites. Les retires del suc i les reserves. També has de treure la branca de romaní i les 2 fulles de llorer. Retires una mica de suc abans de triturar i si és necessari ja l'aniràs afegint. Amb una batedora de mà tritures fins que et quedi una salsa ben fina. Tasta la salsa i rectifica el punt de sal. Tornes a posar les galtes, la branca de romaní i les fulles de llorer. Si vols, abans de servir li pots fer 5 minutets de xup-xup. Queden tendres i meloses i només han bullit 20 minuts, la resta de cocció sense consum energètic. Si t'ha agradat la recepta, regala'm un m'agrada i comparteix. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.